Es para mí un motivo de honda satisfacción darles la bienvenida a Olot. Ahora que estoy jubilado y tengo mucho tiempo, me dedico a presentar grupos. Es por ello que hoy os voy a presentar un grupo de jóvenes de la provincia de Girona. ¡Sixteno! La següent, és una obra nostra. Una cançó més vostra que nostra, composada per nosaltres, per vosaltres, es diu La gent, esperem que us agradi. I abans de començar, volia dir-vos que si ens podeu acompanyar, que dimecres i dijous tenim un aniversari, el d'en Roc i el d'en Narcís. Sí, com vulguis, Narcís.
definitivament. Ja ho veurem. Ha estat un plaer tocar aquí a Olot, davant d'aquest públic tan fantàstic, de veritat, públic meravellós. Us agraïm molt la vostra presència i simplement això, esperem que hagueu passat una bona nit i moltes gràcies.